on s'han recreat uns episodis documentats històricament a través de dos llibres publicats. Un per en Carles Gascon, un historiador d'aquí la Seu, que s'anomena La catedral saquejada i que narra tota una franja d'història entre els mitjans del segle XII i mitjans, uns 100 anys d'història, mitjans segle XIII. I la segona part, bàsicament aquest llibre és el que reuneix bona part de la primera part. I a la segona part versa sobre un llibre que s'anomena A la recerca d'Aurembiaix, aquest personatge que amb aquest nom és molt enigmàtic, que resulta ser que no es coneix ningú més que es digui així, Aurembiaix, i que és un personatge que va ser comte, comtessa, concretament, aquí ho vivim ara, del comtat d'Urgell. Doncs res, aquest segon llibre, perdoneu, està escrit per Dolors Domingo, historiadora de Balaguer. Doncs comencem amb aquesta obra d'Aurembiaix i agafeu aire perquè és llarg. vast territori. Qui
qui va forjat en batalles ferotges contra els sarraïns? Jo diré, quita! El nostre senyor, l'amo absolut de tot el que hi ha en aquestes terres, La màxima autoritat! el darrer hereu d'un llinatge bicentenari, el conte Armengol Midet d'Urgell. Bé, molt compte, però nosaltres no l'hem vist mai. Ah, Josefàs, a qui volies parlar? Molt compte, però el comtat no hi és mai. De fet, des de que Armengol V es va emparentar amb la noblesa castellana, podríem dir que els nostres comtes sempre han viscut al regne de Castella. I qui ha governat el nostre comtat durant llurs llargues Jo absències? t'ho dic, quita! Els vescomtes i el bisbe! Arnau de Castellbó al nord i Pontceller al sud! Arnau de Castellbó és una obra bèstia. Ens ataca, ens fustiga, ens crema, s'aprofita de les altres bisbet. És una obra bèstia. Com que nosaltres som uns pobres indefensos pagesos i ells són guerrers, que vol dir que només saben fer la guerra, ens trobem completament desemparats. Això, explica'ls, Operata. Explica'ls com vescomtes i bisbes s'aprofiten de nosaltres. Ah, són unes males bèsties. A canvi de protecció, seguretat i salvació espiritual, nosaltres hem de pagar al comte, al vescomte i al bisbe. Ells, per tenir més guants i aminis, assalaren tots amb malvestat i estrosses, les quals hem de sofrir i pagar nosaltres amb un increment de feina i impostos. Això fa que les nostres capacitats de generament siguin escasses i per tant no tenim problemes per pagar temes i tributs. Llavors, els vescomtes i els bisbes s'aproïmen i no se'ns acut res més que clavar-nos mestratges i apujar els percentatges. Resultat, que no tenim ni per menjar. Tot plegat, una
Com que qui convoca l'assemblea del comte contra els interessos cobdiciosos dels barons
vaig salar. Adéu-siau. Vagi, vagi, no voldríem pas que nosaltres les culpables de que l'assemblea perdi per un comtat. Bon viatge, gran senyor. Déu meu, com m'ho faré? Ermengol, ¿quieres dejar a Déu en paz de una vez? Ven, que una vez que este Dios teu no te va a ayudar. Ai, no digueu això. Per què triga tant? Ja hauria de ser així. Mare de Déu, si no arriba estic perdut. Se'm menjaran viu! Ermengol, dejad de temblar y compórtate como un hombre por una vez en la vida. Sois el conde, tienes que hacer valer tu autoridad. Però quina autoritat? Si no en tinc cap. Com que els meus avantpassats mai s'han preocupat del comtat. Els meus comtes estan acostumats a fer la seva. Pero ahora ya estamos aquí. Llevamos 3 años desde que murió tu padre y todavía no has conseguido que estos malditos vescontes dejen de dar guerra. Pons te está quitando todos los castillos del Montsec y Arnau todo el día la leña con el bisbe de la Ser. Un hereu, justes, europeu hereu. Què puc fer? L'única manera de restituir el meu poder és convocar l'assemblea. És com llençar-se als lleons. Ai, Elvira! Ah, bravo, amiga, te caereu. No me'n podríeu més, mare. Ah, Guillem, on l'havíeu ficat? M'heu d'ajudar. Sabeu que se menjaran com llops. Quedeu-hi sia. Tranquil·litzeu-vos, Ermengol, que no veieu que en aquest estat es exposeu com un tros de carnos. Doncs diríeu, què he de fer? Primer de tot, respireu profundament i deixeu que jo controli la situació. Arribat el moment. Som-hi. Estic bé. Tinc la capa de posada, la corona, tot allò. Coraje, Ermengol, coraje. Segur que me'n sortiré. Comencem? Quantes per aquí li digueu? Déu és sempre entre nosaltres, i pel que sembla, algun servidor de Satanàs també. De moment tot va malament. Ermengol, hazte el favor, no hagas el ridículo. Avui, 19 de maig de l'any del senyor 1187, canònica de Santa Maria d'Agramunt, ens reunim en assemblea els principals prohoms del comtat d'Urgell. Per potestats divines que ens han estat delegades a aquells que de temps immemorial foren els escollits, coneguem la pau de Déu. No, això no. Digníssims feudataris, coneguem amb benedicció divina la pau. La pau del comte. És la pau de Déu! Déu és qui dicta i el comte es posa d'acord amb la seva llei. És la pau del comte. Homenatge i vassallatge és la fe que ens uneix. Encara no s'ha dictat res. Fins ahí som. Deixeu-la fer pels que en tenen potestat i comencem. Procedeixi. Disposició primera. Es posen sota la pau del comte tots els jocs
recordeu que vos sou feudatari del comte. Per tant, heu de combregar amb la resta. S'ha de romandre fidel a la fe o sobrevenen càstig. El nostre càstig sou vosaltres i el vostre Déu. En nom seu us protegiu tot el patrimoni. Lluiteu com homes en lloc d'amagar-vos sota les faldilles de Déu. Abandoneu la citzanya, l'heretgia i el dimoni. Voleu fer el favor de callar? Les objeccions venen després. Carai! Segueixi, per l'amor de Déu. Es poden sota la mateixa pau les vies públiques. Us queda clar això? S'han acat lleudes i peatges als firaires i marxants. Per culpa de les vostres violències ja no hi ha parades al mercat de la Seu. El dret a pas forma part de les nostres servituds, com els vostres termes. Però què no veieu que continuant així ens fem mal entre uns als altres? Què no recordeu per què som aquí? Seguim. Gaudeixen de la pau els homes rics, pobres, paciosos i colons, amb els seus béns mobles, eines agrícoles i bestiar de manera perpètua. El comte va respectar la treva de Déu durant les festes religioses de la Quaresma, l'Advent, les festivitats de la Mare de Déu. Dels apòstols Pere i Pau, Felip i Jaume, Simó i Judes el Major. Sant Andreu, Sant Martí, Sant Joan Baptista i Sant Bartomeu. Sant Marc, Sant Lluc, Santa Maria Magdalena i Sant Mateu. Tots sants i totes les festivitats de Nadal fins a les de Sant Hilari i Sant Martí. Totes les viles tenen dret a celebrar la festa major en pau. Encara en queden molts de dies. La pau i treva ens dona la prosperitat a tots. A tots! Amb aquestes constitucions només prosperen els vostres afers. Per Déu nostre senyor, deixeu les reclamacions per després ja que hem de sentir les disposicions d'una vegada. N'hi ha un tip. Procedeixi. Si algú viola la pau i treva del comte, ha de restituir el mal comès. Si no ho fa, caurà en la pena canònica de l'excomunió. Ja em comença a preocupar. Trigava massa per a l'excomunió. Què us penseu? Que ens feu por? Abandoneu la citzanya, l'heretgia i el dimoni. I darrere, el comte d'Urgell i tots els pròcers prendran venjança contra aquells que violen la pau i no es venen dany efectuat. I de tal traïdor, presiran que s'inventen la pau i treva violada. Procedirem al jurament, firma i acatament de la pau i treva per part de cadascú dels presents. Com? Us penseu que signarem aquesta ratera? Signar aquestes constitucions és cavar la nostra sepultura. La nostra sepultura sou vosaltres, els vescomtes. Silenci! Ja n'hi ha prou d'escarafalls. El comte vol parlar. Escolteu la màxima autoritat del comtat, el que us mena amb mà ferma i veu potent. Estimat senyor, us vull demanar, us suplico... Os ordeno. Això, us ordeno, que no el baralleu més, que som veïns. I què hi pot haver pitjor que barallar-se amb un veí? Què hi pot haver pitjor? Jo li diré, casar-se amb la veïna per fotre el veí. Oh, però, senyor bisbe, per què falteu així? Perquè vos sou un putinell i un manefla. Heu acceptat Carnau de Caboetes, quasi Marnau de Castellbó. I això perjudica enormement a Déu. Sàpiga que Déu està molt descontent amb vos. Pareu de dir rocades, que potser Déu està enfadat perquè les meves terres ja no són vostres, són el meu marit. Com ho sabeu que el perjudica? Que potser vaig a fer la pata amb vos després de fer la becaina? Arnaldet, el senyor bisbe és el representant de Déu a la terra. És normal que Déu parli amb ell per aclarir-li certs aspectes de la vida quotidiana. Hem de respectar la llei de Déu. Respectaré la llei de Déu quan ell respecti la llei dels homes. Quan un home es casa, les terres i el llinatge de la seva dona passen a ser seves. I el senyor bisbe ha de beneir el matrimoni, no prohibir-lo. Sí, senyor, mare d'Iternal! Abandoneu la citzanya, l'heretgia i el dimoni! Aquelles terres són meves. Bé, de Déu. Ah, que no mos tocó les bastandosa! El pare d'Arnaldeta les va donar al bisbat i la va deixar sota la meva protecció. Jo, Déu, té la potestat de decidir amb qui es casa i Déu ha decidit que no que es casi amb tu. Massa tard, el matrimoni ja està autoritzat i consumat. Vos i Déu haureu de tenir altres temes a propers. Això és blasfèmia! Abandoneu la citzanya, l'heretgia i el dimoni! Senyor bisbe, vostè sap que els homes, a vegades, hem de seguir, encara que Déu li costi acceptar-ho. Senyor comte, això és intolerable. Deixeu que el dimoni en persona es passegi pel vostre comtat.
i concedir un matrimoni, terres i castells a l'Urgellell i Andorra, les meves valls. Ah! Que no mos cocoles, les Andorra! Senyor Miguel, no hauria de parlar així d'Arnau. És una mica celebrat, és veritat, però d'aquí que sigui el dimoni... No pot ser que vulgui anar més que Déu. I no ho farà. Arnau reconeix que vostè té el domini sobre les terres de Cabó, Sant Joan i Andorra. Ah! Que no mos cocoles, les Andorra! Que es tocarà les vostres mans. Perquè al cap i a la fi, és que m'anem a que som jo i Déu. Oi que sí, Arnau? I vos, senyor bisbe, les diem que ho dareu a Arnau perquè pugui disfrutar-les. Perquè al cap i a la fi, Arnau, és un menjant. Oi que sí? Doncs dimiteixo, abdico, plego el meu pontificat. Arnau de Castellbó no pararà fins a controlar totes les terres altes del comtat. Amb quin objectiu? Amb el de tenir prou força per quan vos traspasseu. Com cada moment sembla que res de res... Què voleu dir? Doncs que si no teniu descendència, els descomptes es repartiran al comtat. Vos no hi sou mai allà dalt, i sóc jo, qui vetlla pel domini comtal, en nom de Déu. Ja sóc gran, i no vull veure com amb el vostre vistiplau s'escampa l'heretgia, i molt menys participar en aquesta política de fer la puta i la Ramoneta. Que Déu hi sia! Abandoneu la mitjana heretgia i el dimoni! Ah, i que no mos cocoles, les Andorra! Per l'amor de Déu, Elvira, que no veieu que estic rezant. Ya lo veo, que estás rezando. Llevas 3 días postrado delante del Cristo. Déu meu, Elvira, no parleu de Déu en va.
Déu i que Déu! Què eres tu? El bisbe o el comte? Compte, compte, Ermengol, vés amb compte que te'n baixarà una. Però mira, hem d'honorar a Déu perquè vingui a nosaltres. Cal donar-li gràcies a tota hora. Darle gracias, ¿por qué? Por haber sufrido semejante humillación y vergüenza ante tus varones. No m'ho recordeu. Tinc molts problemes. Aquests vescomtes que no en tenim mai prou. I té, ara de cop i volta, el rei em fa l'aleta i a sobre em prega el bisbe. Se n'haurà de buscar un de nou. I tothom m'apreta per... Ui, vaig arreglar, pregar... Perfecto, esa es la solución. Al rincón con el Cristo. Si lo deseáis, os hago empotrar a la pared como él. Ai, per què ho dieu això? Em fareu creure que no teniu fe? Que aquí la fe no pinta nada. Hay que afrontar los problemas de cara, con autoridad, con valentía y dejarse tanta oración. Rezáis más que todos los monjes de la SEO. Un hereu! Necessitem un hereu! Molt ben dit, Elvira. Ermengol, aquest amor tan quiet vas casar és una mica ximple, però de tant en tant les diu bendites. Dolce, sisplau, no interrumpa. No ve que no estoy intentando. Como te decía Ermengol, tienes que demostrar tu linaje y perpetuarlo. ¿Quién es el conde? ¿Quién porta el timón? Enséñame tu timón, Ermengol. Deja de timó de saúl y de peces. El que necessitem és un pal de paller. L'hereu per contar. A veure, quan has dit un hereu? Es lo que estoy intentando, Dolça, pero no pares de interrumpir. Elvira, Déu és el meu timó. Ell m'ha ajudat, m'ha il·luminat. Sense Déu no sóc res. Si crees que Déu me va a hacer un hijo, que soy yo, la Virgen María, déjate y demuestra que eres un hombre, Ermengol. És que ara no és el moment. Ahora no es el momento, falta poco, ayer menos, para rezar, si que encuentras momentos. Ven aquí, Ermengol, haz un esfuerzo. ¿Dónde está el pan del palle? Como si no vamos a tener el heredero que todo el mundo espera. Pisafreda, sí senyora, en això tens tota la raó. És un pisafreda, Ermengol. No se peses, ni per governar comtat, ni per donar-me un hereu. Mare, sisplau, no me falteu vos. Así no hay manera de hacer nada. ¿Quién me mandaría a mí marcharme de Valladolid? ¿Cómo se le ocurrió a mi padre casarme con semejante chicharero? Esto es una olla de más. A casa conills? Té, ara volen a casa conills aquesta beneita. Ermengol, como me llamo Elvira Núñez de Lara, que vas a hacerme un hijo ahora mismo, ya puedes pedir ayuda a Dios y a todos los santos, que logra cristalización que te libre de tomar el timón. ¡Ven aquí! Et dic que ara no és el moment, Elvira. ¡Que vengas, Tito! Em feu por. ¡Pánico! ¡Vas a tener comadreja! Mare, Guillem, ara és un bon moment. Ajuda'm! Senyor, una miqueta! Ajuda'm, espera, que no veig ja! I la meva? Què hi feu aquí? Però Guillem, per què no m'ho ha avisat? Això estava intentant dir, senyor! Senyor, la seva germana marquesa i el seu marit, Pons de Cabrera, els comtes d'Àger, us demanen audiència. Bé, jo me'n vaig perquè hi ha un cigró. Bon dia, germanet. Venim a veure com va el tema de l'hereu. Veig que la cosa no avança. D'això, ara ens hi posarem. Oye, mira, és que a l'Elvira li costa una mica... Mira que jo l'insisteixo, Prou de comèdia. Tots sabem que la comtessa és estèril. Per tant, l'hereu legítim del comtat és el nostre fill Guerau. Però, marquesa, germana, voleu dir que no voleu fer Pasqua abans de Ram? Em sembla que encara som viu. Sí, marquesa, potser que els deixem fer. Només volíem assegurar-nos que teniu el maig a punt. Apa, seguiu amb la feina, apa, adeu-siau. ¿Cómo se atreven? Entran sin saludar, me echan en cara que no soy fértil y ahora quieren irse sin más, sin pedir disculpas. ¿Dónde se ha visto semejante desvergüenza? Amb la mateixa mia que vos i el rei Alfons us heu repartit els nostres castells del Montsec. Però, marquesa, aquests castells han estat sempre de domini comtal. Tens tota la raó, Ermengol, però almenys m'ho podríeu haver consultat. Jo prou que se'ls hagués donat. Com? Però què dius? T'has tornat boig? Que no te'n recordes quants anys heu lluitat als Cabrera per aquests castells? Que no recordes que el meu germà va tancar a presó per aquest litigi? Que sí, però és que potser m'ho mereixia, Va ser una mica dolentot, ¡Basta, rigor! ¿Cómo puedes ser tan cansados? Es que me coche. Un hereu! És el que dic jo, Pastona! Marquesa, aquests dos no se'n surten i ja t'ho dic jo que no se'n sortiran. És el que
deu dir-ho perquè és el meu fill, però és que no em rebara. Heu de dir així les nostres intimitats? Deixeu que passi, que potser us molesten les veritats. Així que tenia raó, perquè fa l'hereu a les calenes a l'aigüera. Marquesa, dona, no sigueu tan dura. No veieu que ho estan intentant? Que no recordeu com ens va costar tindre el nostre Figuerau? Vaya, se ve que en todos sitios hay que limpiar el daño. Prou! Si voleu continuar amb les vostres fantasies, endavant. Us faré un advertiment. No us fa sospitar que ara, de sobte, el rei sigui tan amic vostre? No en tinc ni idea. Digueu-m'ho vos, germanita. Vos que sou tan escarravillada. Ara sí que veig que sou un encet. Que no recordeu què va passar amb les bondats del Roselló i del Pallars Jussà? Doncs que ara, pertanyen al rei, però no he tingut d'hereu en el seu moment. I penso que us estimeu fer. Que el gran comtat d'Urgell perdi la seva independència. Us estimeu més que continuï el noble llinatge familiar. Basta, ya tengo suficiente. No quiero que se me cuestione y menosprecie más en mi propia casa. Ermengol, los echas tú de buenas. ¡O los tengo que vapulear! No, Elvira. Em sap greu, bon maco, però... Hauríeu d'anar tirant. Ja fos la meva dona. Està moguda. Pot ser de mascle. I ara, faltaria més. Ho compreu. Anem, Marquès, anem. Procureu que no es perdi ni un sol jornal del comtat. Tot ha de recaure íntegrament en el nostre Figuerau. Filla, tu també cases el conill. Però quina feina us ha agafat? Doncs han marxat. Es veu que anava de veres això del conill. Porteu unes quantes herbes per la vinagreta. Ja no compto per a res. Jo, que he governat tants anys aquestes terres, penseu que el meu home, Ermengol VII, el difunt comte d'Urgell, gairebé no em posava els peus per ací. I jo, la veritat, me'n sortia prou bé sense ell. Feia anar tots els nobles,
El Sant Pare Celestí III ens encomana que actuem amb urgència, pues sospita que pugui haver zitzània entre nosaltres, sembrada per l'enemic de l'home. Germans, calmeu-vos. Preguem per parasitar els éssers malignes. Mestre Sante, vol dirigir la pregària? A mi, germans, Déu m'encomana seguir la tasca del nostre estimat Vir Bernal. Cal pacificar el comtat donant suport al comte Ermengol. El comte Ermengol! Precisament d'ell venen tots els mals. Amb l'afany de dominar el comtat limita el nostre poder. I a més, és una titella abans del rei, a qui ens vendrà tard o d'hora. En nom de qui parleu vos? En nom de Déu, igual que vos. Voleu dir que no parleu en nom del vescomte Arnau? I vos, voleu dir que no parleu en nom del comte Ermengol? Germans, ho heu oït? La zitzània es troba entre nosaltres. Arnau de Castellbó és el nostre pitjor enemic. Si no donem suport al comte, la diòcesi veurà com es perden les valls d'Andorra. No! Les valls d'Andorra, no, no, no! Que no me'ls toquen, que són nostres, nostres! Déu s'ha manifestat a través del nostre venerat germà, Bernat de Castelló. Tenim un altre candidat. Ah, sí? I honest. Germans, està clar que no ho tenim clar. Necessitem més arguments. No trobo que aquest debat és una mica suficient. Noies! Ara sí! Germans, què més podeu dir en nom de Déu? Germans, els atacs d'Arnau de Castellbó sobre el nostre patrimoni ens han deixat les arques buides. Només el comte i el rei ens poden ajudar a foragitar-los, recuperar la pau i acabar la catedral. Els vescomtes i els nobles del comtat aportarien més diners per acabar-la. És el comte qui ens té ofegats prohibint cobrar les talles. Cal alliberar-se del poder comtal. Nosaltres mateixos podríem aconseguir més diners si el comte ens deixés augmentar els termes. El problema és que aquí som masses, per això no tenim diners. Totes les famílies més nobles del comtat porten els seus fills més poques soltes perquè els alimenten. Per això estem així. I sobre quin argument creieu que es fixaran avui de més que els altres? Potser qui sobreu sou vos. Pot ser que el nostre candidat argumenti alguna cosa, o només sap dir que no mos toquen les valls d'Andorra. Que no mos toquen les valls d'Andorra! No, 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 que no ho intenten, que són nostres, nostres! Germans, creieu que amb aquesta riquesa dialèctica Déu s'hi ha fet present? Germans, el pare no m'ha donat riquesa dialèctica, és cert. M'ha regalat altres qualitats, com a tots vosaltres. En cadascú de tots vosaltres, el Pare tot creador hi ha plantat la llavor de l'esperança, de la prosperitat, de la misericòrdia, de la germanor, de la comprensió. Una llavor que sense ser regada germina joc rere joc. Any rere any, mai rere mai, no s'atura mai. Les seves branques, tiges, fulles i flors ens embolcallen, ens abracen i ens enlairen cap al cel. El paradís, sense exclusió. Tots són benvinguts a casa del Pare, perquè casa meva és casa teva. És que hi ha algú. Tots són benvinguts. Som els pastors d'un humil ramat assedegat a les ribes del Segre. Guiem-lo, acollim-lo, estimem-lo per l'amor etern.
de Bellmunt de Vilanà, oi, perdoneu, d'aquests. Vot a favor de Bellmunt de Castellmunt. Vull dir, d'aquest altre carai. Sí! Vocabem Pipe de Canònica de Santa Maria, Roger, no m'ho fa. A Bernat de Castelló. Visca!
que sóc home de confiança del poble, conseller reial, cavaller i senyor de... Bé, tant se val. He vingut a conèixer el bisbe de la Seu. Oh! Ara ho entenc, no estàs en una paret tant se val que t'has ficat al poble. Així ell sí que ens cantaria una cançó, no? I si ens en canta una, per quins sectors hi ha patit dret en l'elecció del nou bisbe? I per què renunciem als 9 de presents? Calleu! Els acòlits arriben! S'apropa el moment! Habitants de la Seu, habemus obispum! Habitants de la Seu, després d'unes deliberacions profundes, el capítol catedralici ha resolt la seu vacant a favor de eminentíssim i reverendíssim Monsenyor Bernat de Castelló. Estimats germans, amunt els cors, exultem-nos i alegrem-nos. Aquest pobre i humil servidor us guiarà vers l'acompliment de la fe. Déu Pare omnipotent, a vos ens encomanem perquè ens ajudeu a caminar plegats amb pas ferm, agafats per les mans. Què dic de les mans, dels braços? Què dic dels braços, de la cintura? De la cintura? No, home, no! Pare, ajudeu-nos a caminar plegats, agafats pel ganyot. Habitants de la Seu, no us l'escolteu. Aquest home és un traïdor i un farsant. Qui ha gosat per interpelar-me i blasfemar? És cert! La seva retòrica és un parany! Fugiu de la ciutadania de l'heretgia i el dimoni! Així hem de fugir de vos, que sou amic del mateix Satanàs. El nostre bisbe és amic del nostre pitjor amic! Arnau de Castellbó! I ens vam enxampar conxorxant abans del conclave. Poble de la Seu! Voleu fer cas de dues miserables tafaneres que no tenen altra feina que fer que ficar-nos on no les demanen? Habitants de la Seu, el nostre bisbe ha de ser el nostre salvador, no el nostre botxí. Sí! Déu excomunicables! Regne de Déu, no admet ni sangoneres ni excursons! Guàrdia, guàrdia, empresoneu-me aquestes rabosetes! Arriba el terror dels Pirineu! Mario, Mario, Mario! Carachos, quin rebombori tan tremendo. Me'n vaig a Redós. Elvira. I ara me vols? Ai, Elvira, fa dies que no dormo, amunt i avall per moltecs, repel·lint els racs de pons que no deixa de petja. Semblava que les
després de la conferència, que havent perdut el pavor reial, hauria tornat el carro, però no. Ell tossut, que vol el castell i que vol el castell. Segur que això és cosa de Marquesa. Però què pots? Tot sol, esprogonjant. Elvira, no us imagineu quin dia de passat. Només tinc ganes d'agafar el llit i dormir. Ah, muy bien, me parece muy bien. Vete a la cama tranquila a dormir como un xirumel. Gràcies, Elvira. No us imagineu com agraeixo les vostres paraules. La teva calidesa. Una mà me diva que... Sí, señor, tú a la tuya, como siempre. ¿Prefiere el señor conde dormir solo? ¿Con la doncella? ¿Conmigo? ¿O con el Cristo? Pero, ¿qué pasa? ¿Qué hi ha? Nada, no ha pasado nada. Solo han atacado y quemado la seu. El correo ha llegado hace una hora. Ah, bé. I te n'has sentit prou bé, avui. Ah, pues, això durant de solucionar aquests petits assumptes domèstics. Ermengol, que han arrasado la seu. No ha quedado nada de la ciudad. La han quemado toda. Com? I els dilatants? Tuvieron que refugiarse a la catedral, junto con los canonges. Gràcies a Déu, a la catedral estaran segurs. El bisbe els protegirà. Ah, el obispo ha huido por patas. Maleït covard! Ja jo vaig advertir als canonges que aquest bisbe no els convenia. A Arnau li ha faltat temps per tornar a atacar la seu. Arnau, te equivocas, Ermengol. Quien ha atacado la seu ha sido Ramón Roger, conde de Foix. Ramon Roger, pel cap meu. Ara sí que l'hem pensada, però aquí hi ha gat amagat. Que castigo i te quiero com a Déu. Sí, y tu madre también. La meva mare, què dius ara? Què hi té a veure tot això? Què ens hablas tu d'aquests assumptes? Nada, yo no sé nada. Yo soy sorda y ciega. ¿Sabes más tú que te pasas el día con tus batallitas en el sur? Elvira, dígame de cap. No comences a saltar-me ni conyetes. ¿No ves que tu madre se pasa el día hablando de tu primo? Ai, en Ramon Roger, ell sí que és un home, i ja té un hereu, no com el xiplet del meu fill que no me sap. Vaya sardanes! Me juego un peso que tu madre orquesta este ataque y ha propiciado el contacto entre Arnau y Ramon Roger. No ho puc creure. La meva mare, conspirant contra mi. Sí, tú sigue pensando en ti. Tienen 5 rehenes, el abad, el caslá, el alcalde y 2 altos cargos más. Tus hombres de confianza en el Roger y piden rescate para ellos. Demanen rescat. ¿Y qué demanen? Nada importante que no puedan suceder. Que lo pidan debe ser muy valuoso para ellos, pero para ti... Però digues, dona, què és això que demanen que és tan important per ells i tan poc per mi? Pues, una sola persona. Una sola persona? No dec ser jo. Jo val molt més que 5 passats. ¡Qué duda cabe! No dejéis no de pensar ni un solo instante vos. Però digues, qui és el cap de tu que demanen? ¡Yo! ¡Soy yo! ¡Piden mi cabeza! Ah, si només és això, no calia que m'enteressis. Ja podria haver tancat el tracte tu mateixa. ¿Cómo? No me lo puedo creer. Este es el colmo. La gota que hace desparramar. Sabía que los matrimonios entre nobleza no son más que tacticismos políticos. Pero yo, a pesar de mi condición, hubiera osado ni siquiera soñar con un poco de amor. Soy condesa, hija del linaje más noble de León, señora de Subirats. ¿No pudiera vivir en mi propia carne el verdadero sentido de la vida? Sí, ¿por qué yo? ¿Por qué mi funcional existencia no pudiera soñar con un poco de amor? Elvira, no te rindas. Deja de llorar y lucha. Ponte tras el objetivo. Has aprendido este juego que se llama guerra. Sí, guerra. Y la mejor defensa es un buen... ¡Ermengol! Podéis humillarme tanto como queráis, pero yo sé tu punto de vista. ¿Dónde pasa? Però què fes jo perquè em passi aquest paperot? ¿Qué no has hecho, Ermengol? ¿Qué no has hecho? ¿No ves que todos están conspirando porque no tenemos descendencia? Ja hi tornem a mireu. Estic cansat, Elvira. Yo también estoy cansada, muy cansada. De ti, de tu madre, de tu hermana, de Polstagnau, del príncipe y de la madre que nos... Puesto que yo para vos soy un simple objeto, vos para mí, sí lo ves. Pero Elvira... ¡Cállate! Miserable cacharro de desguaces. Por una vez en la vida vais a levantar el trono, canalla. Canalla? Justo mañana, yo hablé canalla. Que no sabeu quin és l'ordre del vostre responsabilitat? Tu madre la empezaba a echar en falta. Pero Yo madre...
Senyor, per què feu aquí detinguts mentre la seu està patint amb pitjor sense que sabis mal? Guillem, ¿pero qué pasa? ¿No ves que estamos ocupados? Ahora que había conseguido Carmengol. Disculpa, Elvira, és amb caràcter d'urgència. Es una mierda. ¡Por Dios! En este condado no se puede ni. Y es que no hay manera. Carmengol, os llaman. Què hi parla, sí? Aquest estat està despertant, senyor. No podran aguantar gaire més. La calor fa estrany i ja no els hi queda aigua. Estan tan desesperats que s'han de veure els seus propis pixons. Infàstics. I el partit que no facin. Que aguantin un parell de dies. Que arribarà un exèrcit. Llavors atacarem. Ara deixa'm. He d'acabar aquest... Oh! No aguantaran més, senyor. Arnau i Ramon tenen coll avall la victòria. Sabeu el que suposaria això per la seu i per comtat? És una qüestió d'estat. Esto también es una cuestión de estar, Guillem. Ah, no ho entenen, senyors? L'atac a la seu és la peça clau per l'aliança entre Castellbó i Foix. Quan acabi el setge es celebrarà l'enllaç entre els seus primogènits. Si això succeeix, Castellbó i Foix quedaran units amenaçant seriosament la integritat del comtat d'Urgell. Castigo i Foix units. Això no pot ser. Correm. Hem d'anar ara mateix a resoldre aquest assumpte. Carmengol, este asunto tienes que resolverlo. ¡Conmigo! Elvira, això és molt important. Carmengol, vuelve a la cámara. Dirías a que Guillem resuelva los asuntos menores, que ya es mayor. Això mateix. Guillem, encarregueu-vos d'Elvira. Vaig a la catedral. A mira què puc fer. Segur que Déu m'ajudarà. Al cap i a la fi, és casa seva. ¡Carmengol! A una dama no se la puede dejar en sábanas. ¡Carmengol! Senyora Elvira, em sap greu. Más me sabe a mí, Nereu. ¡Te vas a arrepentir, bribón! Puc fer res per ajudar-vos, senyora? Pues sí. El conde se ha dado que os ocupéis de mí. ¡Ven aquí! ¡Dime! Això que veieu aquí és la muralla, és el mur. Sembla un camp de cols, però... Ah, Mario. Tremoleu, habitants i canonges de la seu! Que per ventura teniu set? Ah! Que us manca un xic d'aigua. Ah! Que us heu acabat el vi de missa, potser? Ah! Doncs, sabeu què us dic? Si tens set, pissa't a la mà i veu a galer! Ah! No ens rendirem mai, tots castigós. Resistirem a tota ultrança, fins que per les nostres venes no hi circuli ni un rasolí de sang. ¡Herejes! Sou la pell del Barrabàs, la peste del cristianisme. El comte Armengol us farà cremar la foguera, peluts! El comte Armengol? Ah! Us referiu a aquell calçàs pregadeus que s'esquerrina com una peirinca cada vegada sobre una seva. Ah! Senyor comte,
t'arribes de sortir de caseta? Habitants de la Seu, us lliuraré d'aquest Ramonet que us està matant de set. Podríeu fer-nos presoners, però no podríeu evitar la unió de les nostres forces. Armacenta i Roger Bernat es casaran i el comtat de Foix serà més poderós del Pirineu. Els vostres fills no es poden quedar sense el meu consentiment i jo no ho permetré mai. I quan vos moriu, qui ho impedirà? El bisbe que ha fugit per cames? El vostre llinatge s'acaba, Armengol. Sense descendència, el comtat d'Urgell desapareixerà. Viu o mort, us haureu de doblegar la força del comtat de Foix. Això no passarà mai, em sentiu? Mai! La meva dona aviat quedarà en estat. N'estic segur. Naixerà l'hereu del comtat. Caram, voleu dir que ja sabeu com es fa això? És una nena! És una nena! És una nena! Senyor comte, tinc una bona nova. La comtessa Elvira està embarassada. Diuen que serà una nena. Una nena? L'hereva del comtat? Ho hem de celebrar! Però segur que serà una nena. Qui ho diu? La fetillera, senyor, no l'erra mai. Déu meu, ho hem de celebrar, ara sí. Ho veieu? No hi tenim res a fer contra el gran comtat d'Urgell. La meva filleta, que bonica, és el més trobat present que Déu ens fa. Ella portarà la pau i la prosperitat al comtat. Estimats vassalls, donem gràcies a Déu! Y digo yo, algo ha tenido que ver con ellos. Elvira, vos sou la meva llum, la meva filla, qui ha donat alegria a casa meva. Mai n'heu discutit res, sempre fidel. Prometo honrar-vos com a fidel espòs. Elvira, us estimo i prometo atendre-vos, servir-vos i estimar-vos fins a la fi dels meus dies. Me habéis llegado al corazón. Os prometo que seré bona y legal, dona fidel a la meu causa y que no os decebré ni os deixaré perdents. Us respectaré com a senyor i no us deshonraré ni menysprearé de cap manera, com a bona i fidel esposa. Vista-la! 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 Senyors, quin nom li posareu al regnat? Hermigol, esclar, com el meu pare, i el pare del meu pare, i el pare del meu Però, pare. senyor, serà una nena. Oi, clar, no ja havia fet. Si és una nena, no li podem dir pas Hermigol. Guillem, vos sou l'home que m'ha fet per a que aquest naixement sigui possible. No, jo no he fet res, senyor, no he fet res. Sí, Guillem, vos entreu ajudat amb els vostres consells, la vostra cernó. Heu arribat allà on jo no arribava. Vista, Guillem! El mèrit és vostre, senyor, i de la comtessa Elvira, esclar. Teniu una gran dona al vostre costat. Ho sé, Guillem, però no sigueu mateixos. Estic segur que vos sou i sereu molt important per a aquesta nena. M'agradaria que tinguéssiu l'honor de donar-li un nom. Vos mateix li heu donat, senyor. Ens durà la pau i la prosperitat. Ens durà el mateix or massís. Es dirà Aureliàs. I així sia, Aureliàs, comtessa d'Urgell. La propera comtessa dieu, el nostre pare va deixar molt clar en el seu testament que si vos moriu sense un fill legítim, l'hereva del comtat soc jo. Per tant, el proper comte és el meu fill. Estàs dient que potser no serà filla legítima meva? Legítima sí, suposo, però filla, no fill. Fill o filla és un infant legítim meu i, per tant, serà l'hereu del comtat. Avui és dia d'alegria. El bicentenari llinatge dels comtes d'Urgell romandrà en la meva filla, Aureliàs.